d'acollida, que no tenen nens separats tot el dia, sinó que durant unes hores els agafen de l'aula ordinària. Perquè nosaltres, la normativa ja diu i la filosofia de l'escola és que el nen ha d'estar adscrit a un grup classe normal. El nivell d'edat no suposa igual escolarització en el lloc d'origen, ni iguals aprenentatges en el lloc d'origen. I has de fer també aquest segon procés d'acompanyament de les dificultats que pugui tenir en mates, en el que sigui, no? El degoteig d'alumnes que s'acostuma a produir, això distorsiona molt el funcionament de l'aula d'acollida. És a dir, jo demanaria una certa regularitat, que tanquessin l'adscripció a partir del primer trimestre.